Bufa, bufa! Troneu a cantar. Va, un altre. Geno, i fas. Geno, i anaves fent. Va, Sergi, Creo que ya lo canto. tornem-hi. Vamos a cantar, va. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz, te deseamos todos. Cumpleaños feliz. Bravo! Guillem, vine al meu costat, deixa una mica que se senti aquí. No, si quiero que vine al cadira. costat. Va. De pie. Senta't bé, que aquesta cadira acaba de mira. Pots fer mal. Vinga, Vinga, va, un toquito sí, no? vale, vale. No senta't bé, eh? Home, sí, ja està. Jo he posat una cadira ja. Ja està, no falta cadires. Sí, No, la té aquí. La té aquí. Si ja donat jo. Però Guillem. Guillem? Que quin és trio? No, però a veure, me'n vaig ir amb Guillem, no, vinga ja. Mira, no soluciona. No donis guerra, Ja sisplau. vaig dir... No ha fet res. Ja està. Sergi, va, ja està. Vinga. Si jo hagués insistit, en Guillem hauria sortit d'aquí, no et preocupes. No, Jo tinc set, no. No? Què t'ha donat? que m'és igual. Una cervesa? No tens Coca-Cola? Doncs jo tinc Sí, Sergi. No tenim Coca-Cola, tinc el zumo aquell. I tònica, vols una tònica? Tònica, sí, una tònica, fes Sí. una tònica. Tu també, Benito? No. És la teva aigua? Sí, estaba aquí. L'aigua d'en Sergi. No me gusta este trato. Per què? Porque... Menja i calla. Té, Xavi. Ah, calla ja! Sí, a mi sí que m'agrada. No m'agrada perquè no te'n reis. Ai, sí, te'l deixo aquí, tranquil·la. Però potser aquest tampoc en té. Sí que ben revolucionat. Sí, noi, està... Jo. Això de disculpar els altres sempre. Jo! No, jo. Jo estic excitat. Com deia. Jo vull... No se refreda, això no passa res. Ja ho saps, que l'avi Benito s'enfada. L'avi Benito s'enfada. A mi no m'atabalis. Per què s'enfada? No m'ho vas dir. De què? Però no ho has dit, això. No has entès. No, home, no. Bueno, millor, així ja ho porteu bé, ja. Está buena. Què passa? ¿Quieres beber, Alvin? Què tens? El rei. El rei! Igual que es. ¿Un poquito de vino? No, vino con esto no. No es con agua. És la fava! No, és el rei. Ah, vale. La fava és aquella.